Sis Nadals fa que l'Associació de Ballemistes de Felanitx organitza la seva ruta de Betlems a la localitat de Felanitx, una iniciativa que crea un recorregut a través d'antics aparadors de botigues tancades, locals en desús o cases particulars on s'hi han fet betlems amb la intenció de reviscolar el centre del poble i tot el municipi en aquestes dates nadalenques. L'Associació de Betlemistes de Felanitx surt arrel de la ruta de Betlems, que ara fa 7 anys que varen començar. Va ser una iniciativa després de que el concurs de Betlems acabés, que no se va tornar a fer, i era més que res per poder donar un poc de vida a les tendes tancades, en els centres tancats i això del centre del poble. En Betlems fent nostres i de pas també podem mostrar un poc el que fèiem amb els Betlems. Els Betlems de la ruta de Betlems, que és la setena, enguany, estan repartits bàsicament pel centre i principalment pel carrer Major de Felanitx. El primer, diguem, el principal, és el que veig aquí darrere, que és de la Casa de Cultura, fet per Bernat Bernassa, i després diferents locals del carrer Major, del carrer Miquel Bordó i carrer Alamà i carrer Quatre Cantons i Gabriel Baquer, hi ha altres betlems que són de gent que col·labora amb nosaltres i gent de l'associació. L'objectiu de l'Associació de Betlemistes de Felanitx no és altre que la de divulgar i fer perdurar aquesta tradició betlemista tan nostrada a través de la seva tradicional ruta de betlems, així com diversos tallers per incentivar la creació de betlems, però també la de mostrar idees i tècniques per elaborar maquetes i altres detalls per ampliar els nostres betlems. Enguany, com a associació, la primera iniciativa antes de començar les festes de Nadal i això, varen ser 2 tallers per ciutadans de Felanitx. El primer taller va ser fer una construcció d'una casa, allà on els que varen participar varen poder crear des del principi fins al final d'una casa, que a dia d'avui hi ha betlems de l'associació que tenen aquesta casa ficada dins el betlem, i després la segona sessió va ser fer un pou. Després l'associació també ha fet altres activitats, com per exemple ha posat en marxa Mostra el teu betlem, que és que cada ciutadà, gent de Mallorca i d'altres llocs d'Espanya, si volen, poden enviar imatges del seu betlem o un vídeo de 30 segons i podrien entrar a un sorteig en nom de l'associació. El que té la gent de Felanitx és molt creativa. En aquest espai tenim molt d'artistes, molta gent, molt de pintors, escultors, tot això. I també és una de les coses que ens va impulsar a crear l'associació, perquè poder reunir un poc aquesta creativitat i donar-la a conèixer, convertir-la, més que res. L'Associació de Betlemistes organitza també unes visites guiades a la ruta de betlems de Felanitx, on explicaran com estan fets aquests betlems, quina intenció tenen i algunes dades curioses de la mà dels propis betlemistes. Jo me veia l'afició de quan recordava de quan fèiem els betlems, de quan era petita que nostra, els vespres, amb ma mare, etc. I després, quan me vaig casar i varen néixer els meus fills, varen recuperar, diguem, aquesta tradició amb la meva dona. A la Casa de Cultura és el tercer any que la faig aquí. Ja no cabia que nostra i, per tant, aquí me varen deixar un espai més gran i que el pogués veure, evidentment, més gent. Bé, jo en el meu betlem intent reproduir, diguem, la Mallorca tradicional, aquesta Mallorca rural, i intent capturar alguns racons, diguem, de Mallorca que més m'han cridat l'atenció. Per exemple, enguany hi ha els jardins d'Alfàbia, que estan al costat de la cova. Faig un referent també a les coves que hi ha per tot Mallorca. Aquí a Pendura les referents més importants serien des del Drac, però també hi ha l'església de Santa Anna, del Cudi, que està en aquella part d'allà, i sobretot la maqueta que més ha cridat l'atenció des de l'any passat és el Ribató de Porta Colom, que la tenim allà en el fons del betlem. Així i tot, m'agrada molt, diguem, treballar les figures de fang, que crec que hi ha més de 200 figures, i també una de les coses que han més cridat l'atenció és la representació dels cavallets, diguem, de Felanitx. En quant a escenes, diguem, que criden més atenció a les matances,
He intentat, diguem, estructurar tot el procés de les matances, des de les madones que fan els budells nets fins a les sobrassades, les llamonisses, així com ho fan. En el meu betlem d'enguany hi podem trobar com a peça principal la casa o la possessió allà on va néixer la meva padrina, que a dia d'avui encara se conserva en bon estat, i jo he fet una reproducció a escala, com a construcció. Després, com a escenes, hi podem trobar una escena de gent vermant, ja que a Felanitx hi havia molta tradició vinícola, i per això he recreat un poc l'escena d'aquells temps. Després podem trobar una era de batre, que representa un poc la feina que se feia a l'estiu, el temps de sellar i això. Després podem trobar un caçador, després podem trobar una figura d'un carboner, un ofici ja desaparegut, quasi. I després també podem trobar un que arregla xerxa, una persona que adora a la cova, i després també una figura molt important, el frare. El meu betlem, que està al carrer Major, diguem, és el número 2 de la ruta, és un betlem senzill, la veritat, i és un diorama. A diferència d'aquest, per exemple, és un betlem de proporcions reduïdes i que se centra bàsicament en una o dues escenes. El meu betlem d'enguany és quan cerquen posada abans de naixement. I té un estil orientalista i sobretot mediterrani, per blanques, pedra, rajola per les columnes, tot això. I com a cosa curiosa, puc dir que en terra, ja on hi ha com una espècie de claustre, hi ha 1.030 rajoles fetes una a una i aferrades una a una. Jo crec que vaig començar amb el betlem popular, que és de figures un poc de plàstic, 4 parets i un riu que passa per mig, i llavors a poc, d'un any passat l'altre, devia tenir 11 anys, me vaig encorollar en fer el meu betlem, en les meves cases, les meves figures, i a poc me vaig decantar per la part de betlem mallorquí, diguéssim, de representar les tradicions d'aquí, l'indumentari d'aquí, i a poc m'he anat focalitzant sobretot en l'indumentària, en els racons de Felanitx i en la pintura, en la manera de fer de Felanitx. El meu betlem d'enguany intenta fer una metàfora de la trobada de la Mare de Déu de Sant Salvador, d'aquell pastor que la troba mentre pasturava una nit d'estiu, i és una metàfora d'això que el compara amb un naixement real i aprofita també elements de la capelleta de Sant Salvador que hi ha avui per recordar aquest miracle i la iconologia que té l'estàtua que avui en dia recorda aquest fet allà. Per tant, trobam un pastor ensocà i la Mare de Déu en la mateixa postura que la Mare de Déu de Sant Salvador. En la mateixa intenció que diuen que antigament amagaven un frare, que és aquesta tradició mediterrània, que a Catalunya tenen un caganer i altres països religiosos que fan betlem tenen altres elements amagats, nosaltres hem aprofitat per posar-hi un element felanitxer que ens identifiqui com a associació, que és una jarreta felanitxera, un element petit que ens hi càpiga qualsevol betlem i que ens identifiqui com a Felanitx i com a betlemistes. La ruta romandrà exposada fins dia 16 de gener, una gran oportunitat per acostar-nos a Felanitx i gaudir d'aquesta mostra de betlems de tot tipus, tamanys i estils. Una gran iniciativa per preservar aquesta tradició de betlemistes artesans que per Nadal, amb les seves creacions, embelleixen les nostres cases i carrers.